Benvinguts a aquest webinar que avui dediquem a parlar sobre el WhatsApp a les emissores de ràdio locals. Els dos ponents d'avui són l'Albert Sabater, que ens explicarà quina ha estat l'experiència de Ràdio Tordera. L'Albert s'ha format bàsicament en el món de l'economia, a FECADE, però sempre ha estat en el món de la comunicació. De fet, ens deia que des dels 14 anys forma part de l'emissora municipal de Tordera, però que també ha estat a d'altres emissores veïnes. Ha treballat, per exemple, a Ràdio Marina, ha col·laborat amb els 40 principals a Girona i també a Ràdio 4. Actualment l'Albert és el director i gerent de Ràdio Tordera i considera que les noves tecnologies, com per exemple el WhatsApp, juguen més a favor dels petits mitjans que dels grans. Des de Ràdio Vic, avui en Joan Torró ens explicarà quina ha estat la seva experiència, l'experiència d'aquest mitjà amb l'utilització de WhatsApp. En Joan Torró ens deia, tinc un currículum tan dilatat que és impossible comprimir-lo per explicar-lo ràpidament. En tot cas, en Joan actualment és el director de Ràdio Vic. Dit això, dono la paraula a l'Albert Sabater, que ens explicarà quina ha estat l'experiència amb WhatsApp a Ràdio Torró. Gràcies, Núria. D'entrada, puntualitzar una cosa, que és que quan venia amb cotxe de bon matí, que perquè la xarxa avui he estat fent curs justament de formació de finances, però quan venia de bon matí venia escoltant el programa infantil que fem, que és un programa amb molta participació de l'audiència, i realment les trucades de l'audiència, dels nens, per exemple, dels pares, WhatsApp no ho substituirà, això. Jo crec que hem de tenir clar també per què serveix cada cosa, i WhatsApp està substituint molts mitjans de comunicació, molts canals, però el telèfon penso que va molt vinculat amb la ràdio i que transmet coses que segurament el WhatsApp a hores d'ara no, jo almenys no crec que pugui transmetre. Bé, dit això, una mica per situar-nos, jo em considero força malalt de les noves tecnologies, penso que també els mitjans de comunicació hem de ser una miqueta de malalts de les noves tecnologies. He apuntat algunes idees sobre, perquè a veure, nosaltres fa 3 mesos només que tenim el WhatsApp, és cert que tot va molt de pressa, però realment l'experiència és relativament curta i avui bàsicament el que us explicaré són les motivacions i el que nosaltres hem vist per fer aquest pas i d'incloure dintre dels canals de comunicació de l'audiència el WhatsApp. Per situar-nos, Tordera, per qui no ens conegui, som al Maresme, uns 17.000 habitants, poble de molta activitat associativa, també es tradueix a les xarxes. La ràdio, fundada el 82, molta tradició històrica, molta cantera de locutors, programació generalista, molt de contingut i també molta opinió. Actualment som 3 treballadors en plantilla, uns 60 membres i si comptem col·laboradors ens aniríem a superar el centenar de persones que participen habitualment de la programació. Emetem 14 hores diàries cada dia, de dilluns a diumenge. Com dèiem, sobretot amb els informatius com a Pal de Paller, molts tipus de magazins i també una potent presència dels esports. La música la tenim bastant oblidada. Des de l'any 2000 tenim pàgina web, emetem per internet des del 2005, a Facebook tenim 5.300 seguidors, a Twitter 1.600 i a Instagram, que fa poquet que ens hi hem posat, en tenim uns 240 aproximadament. Bé, com deia, la participació de l'audiència en una emissora municipal penso que és molt important. No n'hi ha prou a explicar el que passa a Tordera, que t'ho expliqui l'Ajuntament, t'ho expliquin les associacions, sinó que també penso que el punt de vista del ciutadà és molt important. I llavors cal mimar-ho, ja no només a través de tenir aquells experts controlats, tenir uns tertulians que donin joc, sinó també comptar amb l'audiència. Sovint costa que l'audiència doni la seva opinió, però quan te la dona penso que és un bé molt preuat. Llavors, nosaltres fins i tot de vegades sortim amb la gravadora al carrer per caçar aquesta opinió perquè som conscients que costa molt. Llavors, obrir un canal més penso que dona molta riquesa a la programació de proximitat. La participació de l'audiència tots la tenim present, però passa des d'entrar en tertúlia amb els convidats, aportar coneixement sobre un tema, participar en un concurs, però també avisar-nos d'una notícia o d'un tema que creuen que és interessant i que hem de tractar. També hi ha aquell canal més privat que seria opinar sobre la programació, sobre el funcionament de l'emissora, d'algun programa, o algú també tan entranyable com felicitar un propi locutor o felicitar un veí o dedicar un clàssic del món de la música, demanar una cançó. És el que deia, històricament el telèfon segurament ha complert aquesta funció amb un to molt proper,
Però mica en mica tot això va canviant, no? Les xarxes socials van guanyant molt de terreny, nosaltres ho hem experimentat sobretot amb el Facebook, també amb el Twitter, i el que no havia aconseguit el fax o el correu electrònic que havíem tingut, ara mica en mica s'està canviant, i el telèfon perd una miqueta de terreny segurament per al tema de facilitat, no? Llavors, els mitjans petits tenim sort de que bé, disposem de tota una sèrie d'eines de gran abast, molt eficients i, a més, són gratuïtes. I aquest és un avantatge que jo comentava en el currículum que penso que ens iguala als mitjans grans i als mitjans petits. Tots hem sentit a parlar del Zara Ràdio, tots coneixem el Showcast, Facebook, Twitter, i tot això també ho tenen les emissores grans i competim en un mateix pla, que és internet. Aquí s'igualen les oportunitats i els competim de tu a tu, a grans mitjans, televisions, portals digitals, i fa que d'alguna manera oblidem el continent i ens centrem més en el contingut. I aquí és on nosaltres, amb el contingut, podem competir amb els mitjans grans, perquè tenim l'exclusiva del que passa a la nostra proximitat, i aquí és on també tenim molts de beneficis utilitzant aquestes noves tecnologies, concretament el WhatsApp. El WhatsApp, tothom fa molt de temps, nosaltres també fa molt de temps que en sabíem de la seva existència, però va ser doncs, amb una d'aquestes xerrades que va venir amb mi a Font, del Terrat, que és el responsable de continguts, que va llançar moltíssima informació. Una d'elles deia, apunteu-vos a tot el que trobeu, després decidiu què en fareu. Nosaltres ho hem anat fent, però potser no ho havíem fet tan a lo bèstia, no? Com ell deia, i realment ens va fer decidir aprovar-ho. És una cosa que és gratuïta i realment doncs, no suposa cap sobrecost ni cap esforç de feina, així com per exemple Instagram. Tampoc teníem compte d'Instagram. Jo obro aquí un parèntesis, Instagram penso que és molt diferent de Facebook, és molt diferent de Twitter, és molt diferent de WhatsApp, i nosaltres l'estem fa res, des de l'agost que el tenim, amb molt d'èxit i l'utilitzem més com a vendre marca. És a dir, explicar com som nosaltres, què fem, però sense un esperit potser no tant de comunicar amb l'actualitat, sinó de donar-nos a conèixer, vendre marca, tenir presència, no? I bé, després d'aquest allau hem anat depurant, no? Ens hem quedat amb Instagram i també ens hem quedat amb WhatsApp. WhatsApp, ara entro ja una miqueta en com ho fem servir, amb dues vies, internament i externament. Internament també li hem vist molta utilitat, sobretot, i això ja fa temps que ho fèiem, amb cobertures importants, per exemple, la cobertura de les eleccions. Tordera hi ha 4 col·legis electorals amb moltes meses i era un canal molt vàlid per transmetre'm ja no només informació, sinó també dades. Allò de quants vots ha dit de la mesa A, no he sentit bé si ha dit 144 o 154, ho tens escrit. Tens la fotografia del cap de llista que ha anat a votar en aquell moment, tens les incidències, tens les estadístiques, ho tens tot i a més ho centralitza la redacció. Llavors, tot aquest canal ens ha anat molt bé per les diferents eleccions i, evidentment, d'aquí dos dies tornarem a fer-ho servir. Per exemple, en retransmissions esportives ens va molt bé perquè des dels estudis doncs, puguin aportar informació d'un altre camp o de la classificació com queda o fins i tot un canal de comunicació entre ells, però el que fem a vegades amb mímica doncs, ho podem fer-ho escrivint-ho per WhatsApp. I després l'altra via, que és la clàssica, no? Que és a través de connectar externament, rebre missatges de l'audiència, que d'alguna manera doncs, fa això. Pots sumar els avantatges del telèfon, però guanyes immediatesa, tens so radiofònic, tens d'alguna manera xarxa social, intemporalitat, anonimat i el suport multimèdia. Com deia, és un canal privat, molt directe, és bidireccional i sobretot és molt fàcil. Jo penso que aquesta és una de les claus que hem vist nosaltres del WhatsApp. D'entrada podria semblar difícil, però, per exemple, els meus pares, la meva tia, conec moltes àvies que fan servir WhatsApp. I això és una cosa que per nosaltres, les emissores locals, i concretament a Ràdio Tordera, que sabem que bona part de l'audiència és gent gran, realment és una alternativa al telèfon. Aquella persona que té vergonya de trucar potser utilitzarà el WhatsApp per posar-se en contacte amb nosaltres, no? O ens enviarà una fotografia. I llavors hi ha una altra possibilitat que d'entrada ens sembla interessant, no l'hem pogut dur a terme perquè portem poc temps, però és fidelitzar l'oient. D'alguna manera el que podem fer és guardar-lo com a contacte, podem crear fins i tot grups d'oients dintre d'un propi programa,
podem fins i tot oferir la possibilitat de donar subscripcions a gent que estigui interessada a rebre puntualment en un grup concret les notícies del dia, les temperatures del poble, els resultats del primer equip d'hoquei o de tot l'hoquei sobre patins, en fi, crear un canal paral·lel d'informació al gust de l'oient. Actualment, com us deia, nosaltres el fem servir ara primer de tot a través d'una tablet. Aquest potser és un dels inconvenients que trobem ara mateix, no? L'encaix exacte tecnològicament. No? Tenim una tablet connectada amb una targeta de dades i llavors la tenim vinculada a pràcticament tots els ordinadors de l'emissora. No tenim cap protocol establert, tampoc ho tenim amb les xarxes socials, no hem tingut de moment cap problema o dilema, més o menys tothom n'ha fet un ús responsable, perquè aquí sí que suposo que en totes les tecnologies no entra el debat sobre el dret de la intimitat, la protecció de les dades, això ho tenim pendent de trobar-hi, suposo que no només nosaltres, sinó que molts altres organismes, un protocol clar i definit. I programes que tinguin molt d'èxit amb WhatsApp, doncs mira, dedicatòries de sardanes, aquest és un programa que té molt d'èxit ja de dedicatòries per telèfon, doncs també WhatsApp, i és el que deia abans, gent gran utilitza el WhatsApp per demanar sardanes. Allà, jo que sé, ha sortit, doncs què té a mà el telèfon mòbil, amb els nets es comunica amb WhatsApp, amb la ràdio també, amb concursos, també tenen força èxit, i llavors també tenim un programa que és el Línia Directa amb l'alcalde, que bé, doncs la gent envia les seves preguntes, a vegades va molt bé perquè aporta un suport gràfic de, doncs, en aquesta vorera d'aquest carrer hi ha aquest problema, pum, passa la fotografia i l'alcalde, que a vegades queda fora de joc, si té la imatge, doncs és més fàcil de que pugui respondre una mica sabent de què parla, no? I llavors, doncs, en tertúlia sí que la participació de moment és menor, la gent, com deia, li costa mullar-se, li costa opinar, i sobretot, com us deia, l'ús d'equips d'exterior i redacció. L'enllaç entre els dos centres realment ens va molt bé. I, de fet, la conclusió del que us volia explicar és això. Realment és una oportunitat i ens permet comunicar-nos amb l'oient a través del canal que més té a mà, que és el telèfon mòbil. Tots anem amunt i avall amb el telèfon mòbil, l'oient també, i si realment volem que l'oient ens senti propers amb ells, doncs hem de fer el pas nosaltres i entrar en aquesta tecnologia. Segurament d'aquí un parell o tres d'anys haurà canviat, però ara mateix, doncs, de la situació actual hem considerat nosaltres interessant ser-hi i de moment la valoració és positiva. Perfecte, Albert. Perfecte, Albert, moltes gràcies. Anem ara cap a Vic. Donem pas, a veure, segurament un canvi en les pantalles. En el moment que en Joan li doni a acceptar la sol·licitud que li hem fet, veurem la seva pantalla i veurem, doncs, també què ens explica. Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Molt interessant l'exposició de l'Albert i l'experiència de Tordera, no? La nostra és radicalment diferent. Perdona, potser si pots maximitzar la teva pantalla, ho dic perquè si no es veu el fons d'escriptori, no sé si pots fer més gran la imatge que ens estàs mostrant, on es veuen els twitters i els últims podcasts. No? Estira d'un costat, perfecte. Molt bé, endavant, perdona, endavant. Doncs, a veure on som. Ui, em veus ara, sí? Ara he marxat. Has marxat? No, què marxat? Ara perfecte. Ah. Doncs bé, el que jo us volia explicar una mica és la nostra experiència, però bàsicament centrada en el que és un programa. Primer una pinzellada perquè ens puguem situar una mica en el que és Ràdio Vic. Ràdio Vic no és una emissora municipal, és una emissora privada. Suposo que som de les poques que hi ha a la xarxa, no? Vol dir que la nostra experiència també és interessant i nosaltres estem gaudint moltíssim del que representa la xarxa, no? Perquè avui dia emissores privades de la nostra dimensió n'hi ha molt poquetes. Poder comptar, doncs, amb el suport de tots aquests efectius per nosaltres és molt important. Jo us explicaré la meva experiència en un programa que des de fa 4 anys ja estem realitzant aquí a Vic, que es diu Fora d'Hora. Ho fem cada dia de 4 a 6 de la matinada. I algú primer es preguntarà per què fem un programa a aquestes hores, no? Doncs, quan nosaltres vam entrar a la xarxa,
una de les opcions era col·laborar portant doncs, algun programa, i això ho sap bé la Núria. Nosaltres vam ser els últims d'arribar i l'única franja que quedava per participar en els directes de la xarxa era aquesta. Jo mai hagués pensat que hi havia gent, tanta gent viva aquelles hores, però després d'aquests 4 anys us puc assegurar doncs, que hi ha món, que hi ha vida de 4 a 6 de la matinada. Fins al punt de que nosaltres seguim fent el programa a pesar de que la xarxa ja no la emet en directe. I això ho fem per què? Perquè a través de les noves tecnologies i de la col·laboració d'algunes emissores en concret, doncs hem pogut seguir mantenint aquesta estructura de confiança i de treball i de complicitat amb gent d'arreu del territori. Avui, per exemple, la darrera emissora que s'ha connectat amb nosaltres de 4 a 6 de la matinada són les Terres de Lleida, no? Des de Ràdio Amunt, però també tenim altres emissores i també aprofito perquè si a partir d'avui algú més s'hi vol connectar, nosaltres cada dia fem programa de 4 a 6 de la matinada. Molta gent ens escoltava quan podíem emetre a través de la xarxa, perquè tots vosaltres, o la majoria de vosaltres, deixàveu connectada l'emissora de nit i doncs, per allà sortien un parell de personatges que deien les mil i una i que sobretot vestien aquestes 2 hores amb trucades i amb participació de la gent. Això és una cosa increïble, no? Al principi ens va costar perquè substituíem un programa diferent amb uns altres presentadors, anàvem posant música, però ha arribat un punt que aquestes 2 hores de 4 a 6 de la matinada tot són trucades i participació. Algunes molt llargues, altres més curtes. I ens trobàvem que la participació de la gent sempre, bàsicament, és un nucli d'una cinquantena de persones, sempre són els mateixos, que van entrant i van fent trucades i van participant. I això ens havia generat també molts dubtes. Què havíem de fer, no? Perquè semblava que això era una tertúlia familiar i que la resta de gent no podia entrar. Nosaltres tenim 2 telèfons per entrar en directe, vam incorporar una tercera línia, però clar, el que ens vam trobar també és que aquesta tercera línia l'acabaven ocupant els mateixos, no? Tot i que insistíem que havien de ser noves trucades, acabava sent la mateixa. Tens molt feedback de la gent, et troba gent pel carrer, o organitzem a vegades sopars i trobades i venen doncs, gent que ens escolta en aquestes hores i veus que s'ha convertit en una gran família. Hi ha molta gent que li agrada escoltar, és increïble, gent que està desperta a aquella hora i que coneixen perfectament les veus, qui són, i ells no participaran mai perquè els hi fa vergonya, perquè no en tenen ganes, però pel que sigui. I això també ens preocupava una mica, no? Teníem ganes de buscar una major participació de tots aquests oients que sabíem que hi eren, no? Penseu que en aquests moments, o des de que hi va haver aquesta desconnexió de la xarxa, molta gent ens segueix trucant sense escoltar el programa, tot i que hi ha la possibilitat, lògicament, de seguir-lo per internet, que hi ha molta gent que ens escolta a través d'internet, però com que ens dirigim a un públic de gent de gran, molta gent sola, gent que tenen dificultats amb les noves tecnologies, doncs tenim alguns que segueixen trucant un cop a la setmana o de tant en tant sense escoltar-nos, no? Perquè això s'ha convertit doncs, en un programa que és una gran família. Llavors, jo entenc que des del món local ens costa molt innovar, no? I el que hem de fer és escoltar el que fan els grans mitjans. Nosaltres també editem un setmanari, que és el Bigatà, que surt cada divendres. Vol dir que amb els mitjans tenim molt feedback, rebem molta informació de molts mitjans i de moltes iniciatives. I és evident que el WhatsApp doncs, ja hi ha totes les grans cadenes que l'estan utilitzant. Vol dir que nosaltres l'únic que havíem de fer és intentar posar en valor el nostre programa doncs, aquestes noves tecnologies, en aquest cas el WhatsApp. I és el que hem fet. A partir des d'aquesta temporada, no, el setembre, hem posat també en efectiu aquesta línia. I el que estem trobant doncs, és el mateix que amb el telèfon. No? Hi ha tota una sèrie de gent que sí que participen en el WhatsApp, però també s'ha convertit en un nucli tancat, tant amb les trucades com el WhatsApp, de tant en tant apareix algú de nou. No?
Però en realitat el que hem aconseguit és que una sèrie de gent que no participava en veu participin a través del WhatsApp i a més aportin molt, perquè són comentaris constants. Nosaltres oferim les dues opcions, no? Qui vol escriure i llavors els comentaris els llegim nosaltres, i de tant en tant, tot i que això encara està molt restringit, molt poca gent n'ha fet ús, també missatges de veu que reproduïm al llarg del programa. Jo diria que el més interessant del WhatsApp és que hem aconseguit que, si fins ara, aquests 4 anys, érem dos presentadors, doncs a partir d'aquests moments la producció del programa s'ha obert gràcies al WhatsApp. O sigui, hi ha gent que constantment ens està passant informació del que estem dient, estan fent comentaris, són capaços d'enviar-nos imatges o enllaços a pàgines determinades o informació en concret. Vol dir que jo crec que la gran aportació del WhatsApp, i que hi hem d'explorar, és aquesta, no? Aconseguir que la participació en la mateixa producció del programa implica molta gent que els nostres mitjans doncs els atrauen, no? Per diferents motius. L'Albert parlava doncs de coses tan simples com una dedicatòria a les sardanes, fantàstic. Però nosaltres, que no hi ha guió de programa i que el nostre programa se sustenta només en la relació humana, en les complicitats, en la notícia del dia, doncs això és sensacional, no? El nostre programa ha guanyat en riquesa, en aportació i en participació. I penso que és un camp doncs digne d'explorar en altres horaris, no? En altres propostes i en altres programes, però que nosaltres expliquem el que ens ha passat en el nostre programa, doncs només és una opció més, no? Jo crec que el món de les noves tecnologies doncs està evolucionant cap a aquest punt, no? On les complicitats amb l'oient, la possibilitat de que participi en el fer i en el ser del mateix programa, de la programació, de tot el que podem portar-los a l'abast de tots els altres, doncs serà decisiu, no? I en els propers anys i en els propers mesos, perquè també podem parlar d'anys tal com està evolucionant tot, doncs crec que és un camp que tots hem d'explorar. Moltes gràcies, Joan. Realment una experiència interessant aquesta del fora d'hores que ens explicaves. Actualment quantes emissores estan a l'atent? Perdona? Quantes emissores estan a l'atent ara mateix al fora d'hores, aquest programa que comentaves de matinada? En aquests moments teníem Ràdio Altiplà, Ràdio Banyeres, tenim Cap de Creus també, els de Munt, una emissora a Barcelona que es diu Set de Ràdio, me'n descuidaré i em renyaran. Però clar, necessitem que més gent ens escolti. Pel que he entès, la gent que està utilitzant el WhatsApp a l'hora de comunicar-se amb vosaltres és diferent de la gent que habitualment us trobava per telèfon, no? Això també es veu, com ens deia abans l'Albert, no? És que no és una qüestió de gent jove, sinó que és una qüestió que afecta a tots els àmbits generacionals. També afecta a altres que sortiu per llocs molt diferents, a gent de tots els diferents territoris que heu anat incorporant. Sí, sí, és fantàstic. La gent el nostre públic és gent normalment d'edat, gent jubilats i molts que tenen problemes de solitud, i és evident que estan aportant doncs tot el que poden a través de les noves tecnologies, i el WhatsApp, com deia bé l'Albert, és un mètode molt simple, molt senzill. I això ens ha anat bé, no? Aquesta facilitat, tant per una banda com és el WhatsApp com per l'altra, no? Que tenim molts oients que ens segueixen a través d'internet. Jo quan estava explicant, tant uns com altres, el que em preguntava és com ho feu logísticament. És a dir, en el cas de Ràdio Tordera, com ho feu per gestionar aquests WhatsApps que us van arribant, o en el cas que ens explicava el Joan de Fora d'Hora, si sou dues persones fent el programa, un està al control, l'altre està fent el botó, com us ho feu per gestionar el com us arriba? Com us organitzeu? Que bé, segurament que es digui Joan. No, nosaltres som uns grans, jo diria, uns grans gestors de la precarietat, no? Perquè, sobretot quan ets privat,
i en aquest, en aquests anys que estem vivint, doncs, els mitjans d'informació ens hem hagut d'espavilar i treure recursos. O sigui, tot això que està tan de moda ara, no?, de les multiplataformes i de que si un redactor és capaç de treballar per diferents mitjans, nosaltres ens hem vist obligats a fer-ho des de fa anys, no? En un moment determinat de la meva dilatada, com deia, experiència professional, que no ve el cas, però sí, compartíem doncs, televisió, ràdio i premsa. I lògicament un redactor era capaç d'escriure pels tres mitjans i treballar pels tres mitjans. Vol dir que això no ho han ni de bon tros inventat els grans mitjans, sinó que ho hem discutit molt des de la precarietat dels mitjans locals. I és el mateix que passa amb el WhatsApp, no? O sigui, el meu company de programa, que és el Richard, ell està tranquil·lament assentat en l'estudi i jo estic a dins en el control, doncs, doncs també parlant, posant la música que calgui, controlant el WhatsApp, contestant alhora el WhatsApp, vol dir que l'únic que cal és ser una mica àgil només, eh? I la necessitat obliga, vol dir que es poden fer meravelles amb una o dues persones, no és complicat, és molt simple. Però com ho feu? A través de tauleta, de mòbil, quin dispositiu? Un iPhone, que també el pots tenir incorporat, no?, dins de l'ordinador, vol dir que tens facilitat per escriure, no cal escriure a la pantalla de l'iPhone, sinó que com que tens un sistema operatiu una mica actualitzat, doncs a qualsevol programa d'internet, doncs, et pots connectar amb el WhatsApp, no?, i pots escriure amb el teclat, vol dir que en aquest aspecte és fàcil, ja, tant a l'hora d'escriure com de rebre informació, perquè ells t'envien enllaços i tu de seguida vas a parar la informació que t'envien o la imatge que et donen. Vol dir que és evident, que l'evolució de les noves tecnologies ens ha facilitat, sobretot als mitjans locals i de proximitat que tenim menys recursos que els grans, doncs, poder competir amb tots ells, i l'evidència és aquesta, que per 4 o 6 de la matinada, doncs, l'avantatge que tenim és que no hi ha cap altra emissora, em sembla, que faci programació en directe en català, no? Però sí que podem arribar, doncs, a tot Catalunya, i amb igualtat de condicions, entre cometes, ho podria fer un gran mitjà amb molts més recursos. Albert, vosaltres com us organitzeu logísticament? Bé, complexament, En realitat, us explicava que som 60 membres, més col·laboradors, llavors, per tant, això és com un petit caos. Pel que fa, per exemple, a Facebook, vam començar amb un perfil de Ràdio Tordera i després l'hem anat derivant, o sigui, el programa d'esports, el seu perfil de Facebook, i llavors, quan hi ha coses realment transcendents, doncs les enviem a través del perfil general de Ràdio Tordera. Amb WhatsApp encara no ha arribat a aquest punt. Diguéssim que arriba a la bústia d'aquest telèfon, que és una tablet, però arriba amb un número de telèfon, i s'entén, doncs, que evidentment ja compta com a una part instantània, per tant el que es rep és per aquell moment, excepte el línia directa amb l'alcalde, que llavors si algú rep una pregunta per l'alcalde, doncs la guardem i llavors la matem quan toca. Però com et deia, no tenim cap protocol establert, tampoc hem tingut cap problemàtica important fins ara, i segurament quan això succeeixi després ens haurem d'organitzar més bé, perquè és cert que és un pèl caòtic, però sí que en Ràdio Tordera, com deia, històricament porta molts anys amb un gran nombre de membres i d'alguna manera qui s'incorpora ja agafa una dinàmica de grup molt respectuosa, molt ordenada i que de moment ens permet funcionar així. Però llavors aquesta tauleta que tu dius que és una mica la central de recepció del WhatsApp de Ràdio Tordera, que està de l'estudi principal, són els locutors qui gestionen aquests missatges que entren, són els tècnics? Com explicava en Joan, pots obrir-lo també en els ordinadors, sí. Vincules un ordinador amb aquell compte de WhatsApp i qualsevol ordinador el pot veure. El que passa que sí que és més pràctic anar amb la tablet amunt i avall. Llavors la tablet està a la redacció, qui vol se l'emporta baix en el locutori o el control des d'un dels ordinadors que tenen el control obre també a la vegada el WhatsApp i es va gestionant a mesura que es va rebent tot. Però si és en un programa directe, entenc que és el locutor, no? Qui la té de mani i va llegint? Es poden llegir simultàniament. Llavors el control, per exemple, si hi ha un tall de veu o un missatge de veu, el pot reproduir. O sigui, el tenim en un ordinador que està en el control de directe i si algú ha deixat un missatge o una dedicatòria enregistrada de veu, com que aquell ordinador també el tenim que entra per taula, podem reproduir aquella intervenció que ens ha deixat el client.
Una pregunta que ens arriba de Roger Tosset, de Ràdio Molins de Rei, és una mica llarga, l'ha enviat amb dos missatges, us la llegeixo. Diu, perquè la gent participi, tu els has de donar el número de telèfon i a la vegada tu reps el de la persona que t'escriu. Per una banda, el fet de donar-los el telèfon propicia que et puguin enviar whatsapps i per altra banda, com es gestiona el fet d'estar donant-los el teu número on et poden localitzar sempre que estigui engegat? Teniu alguna norma en aquest sentit? Bé, segueixo. No, no tenim cap norma i realment aquest telèfon, en el nostre cas, no és un telèfon, és una tablet, però podria ser un telèfon. És un telèfon, diguéssim, de l'entitat, de Ràdio Tordera. Tampoc ens importa que la gent tingui el nostre telèfon, al contrari, que el tinguin ben present i que ens afegeixin a contactes per estar en contacte amb nosaltres. No sé si és el que preguntava, eh? Sí, nosaltres també tenim un telèfon, que només utilitzem pel WhatsApp, eh? Vol dir que és un número exclusiu, no el fem ni entrar per antena aquest número ni tan sols l'utilitzem per fer trucades. Això no vol dir que en situacions d'emergència ho facis, no? Tenim aquest telèfon al control, eh? I a partir d'allà es deriva tot, però sí que és un número dedicat només exclusivament al WhatsApp. Vol dir que és una tarifa plana, amb un telèfon que és una despesa molt poc important. I val a dir que hi ha companyies ara d'aquestes virtuals que per costos realment ridículs tens un número de telèfon i una targeta per col·locar en un telèfon. Nosaltres en tenim ara una que, si no vaig errat, aquest mes passat no hem pagat res perquè hem fet servir gairebé tot per wifi, ens ha suposat 0 euros la factura al mes. Això ens has d'explicar bé, eh? Mm-hmm. Això dels 0 euros, això és molt interessant. Sí, sí, bé, en tot cas, sí. I a més, aquesta companyia, si et sobren megas que tens contractats, nosaltres, per exemple, com que no hem gastat tots els megas, els podem acumular pel més diner. A veure, m'ha de passar aquesta informació a l'Albert. No, si voleu, ho dic, no tinc, jo, a mi no tinc cap comissió, però és Lowi, no sé si heu sentit a parlar, de Lowi és una subempresa de Vodafone, que doncs, és una low cost que té aquesta companyia i realment nosaltres ens va també acostar la possibilitat de tenir un telèfon que, com que funcionava dintre de l'emissora per wifi, gairebé no gastem dades, l'utilitzem per quan anem a fer retransmissions a fora. Si podeu fer preguntes a través del caixa que teniu a la dreta de les vostres pantalles, igual que el Dida, que hi ha José Luis que ens està acompanyant, també es poden fer qualsevol pregunta a la vostra disposició. Joan, no sé si volies afegir alguna cosa i fer tallat. Això d'estar així a distància és una mica complicat a vegades. No, no, jo el que... Bueno, sí que volia afegir, clar. El que em sembla és molt interessant, no?, el que estem fent avui, que és aportar l'experiència personal de dues emissores en un tema molt concret. I jo m'agradaria que això ho poguessin fer més sovint amb temes molt concrets, que a vegades... a través d'això que esteu engegant ara, aquesta participació, doncs és fantàstic. Ens és molt complicat a tots baixar a Barcelona, no?, fer aquestes reunions i exposar temes en comú, però a vegades no cal, segurament no està ni l'estona que hi som ara, no?, però poder posar experiències en comú, com és aquesta del WhatsApp, i d'aquí ens ha sortit, per exemple, l'opció de l'Albert, no?, a través d'aquesta companyia de telefonia, que segurament, doncs, bueno, jo segur que hi donaré una ullada i potser em servirà per anar endavant alguna opció de canvi. Vol dir que aquestes petites experiències que anem fent, que des del món local doncs, sí que són, jo crec, altament rendibles, precisament pel que deia abans, no?, d'aquesta precarietat que ens hem de moure tots plegats, ens hem estat capaços d'espavilar-nos en molts aspectes d'una manera que no han aconseguit les grans cadenes. I aquests dies, aquí afortunadament, tinc gent jove, no?, que ens acompanya en el dia a dia. I l'altre dia m'explicava un d'ells que hi ha anat a un dinar amb companys que estan en mitjans de... Bueno, doncs, algun estava a TV3 i de més, i clar, es feien creus del que érem capaços de fer doncs, les cinc persones que en aquest moment estem a Ràdio Vic, no?, perquè fem un seminari, fem la ràdio, tenim la presència que podem a través de les xarxes. Vol dir que tota aquesta experiència, poder-la posar en valor entre tots plegats, jo penso que és una de les coses on hem d'aprofundir molt més en aquest tipus de trobades.
Joan, per part nostra, ja saps que tu i tots, que proposeu temes i en la mesura que ens sigui possible, encantats de poder-los dur a terme. Obertíssims a que ens envieu llista de possibles experiències per compartir. Segur que cadascun de vosaltres teniu allò, aquell mandat que un, doncs, amb el dia a dia, no, va resolent les coses i que podeu compartir. Un dubte que em sortia arrel d'alguna de les coses que heu dit. L'Albert comentava que hi ha usuaris que fan servir el WhatsApp enviant veu. Això per ràdio és fantàstic, el poder després tenir aquest tall de veu a l'hora d'aprofitar-ho en l'elaboració de continguts. Això és majoritari, perquè des de fora un té la impressió que això va a modes, no? Hi ha quan la gent, doncs, envia molt text, hi ha quan es posa de moda el gravar aquests píndoles de veu. Què és el que més s'estila i per quin tipus de temes? El que més s'estila és el missatge escrit. De fet, jo penso que no hem de variar massa el contacte que tenim nosaltres habitualment amb els nostres cercles de coneguts del que té l'oient amb la ràdio. Però sí que alguns tenen un valor afegit molt més important en el nostre cas. Com tu deies, la nota de veu en la ràdio té un plus que, vaja, ho és tot, no? Llavors, doncs, va molt bé. Nosaltres no hem tingut mai, per exemple, un contestador automàtic, com han tingut moltes emissores, però aquest és el substitut perfecte per en aquest cas, no? Per exemple, com us deia, en línia directa amb l'alcalde va bé perquè, doncs, aquell oient que en aquell moment li té un problema o té una pregunta, doncs ens envia la pregunta i quan toca, que és cada 15 dies, li traslladem la pregunta a l'alcalde. O, per exemple, també en el cas més proper, el programa Bon Dia Menuts farà 2.000 edicions, doncs els oients van enviant missatges de felicitació, que quan arribi el dia, doncs els reproduirem. Els missatges de veu, com deia, fan més ràdio, no? Els missatges de text potser van fins i tot en contra. Jo ja us deia la reflexió inicial de que quan venia escoltant el programa infantil de Bon Matí, pensava també, ojalà mai un missatge de veu substitueixi poder escoltar la veu d'aquell nen o d'aquell infant o d'aquella mare que ens explica coses, ens explica com li ha anat el cap de setmana. Si ens ho fa en text, potser en guanyarem algun, però si en perdem també sap greu. Sí, sí. Absolutament d'acord amb l'Albert, no? Nosaltres, els missatges de veu encara tenen molt escassa presència. El cert és que bàsicament són missatges de text. El que passa és que la complicitat és molt diferent, no? El que grava el missatge de veu és perquè vol participar i vol sentir i que s'escolti la seva veu. En canvi, l'altre es converteix una mica en productor també de tot el programa, i fins i tot amb comentaris que molts, lògicament, no es poden reproduir, no? Està parlant segons qui per la ràdio i et diuen, bueno, aquest potser que el tallis, i t'ho poden dir més bé o més maco. Vol dir que, clar, estàs tinguent una relació amb un oient que té la seva gràcia, té la seva complicitat. Lògicament no la pots fer pública, però sí que t'enriqueix en molts aspectes, no? I aquesta també és una de les bondats del WhatsApp, no? Que et permet comunicar-te a nivell unipersonal amb l'oient, i això té la seva part també de positiu. Ostres, hi ha una pregunta que ens fa arribar en Roger des de la Ràdio Molins de Rei, que ens diu, us heu oblidat del que he preguntat sobre la llei de protecció de dades. La majoria de gent vinculat al seu WhatsApp hi té una foto i fins i tot alguns hi tenen la seva adreça de correu. El fet que està enviant això, no, estic allà, no sé si segueix el missatge. En tot cas, entenc que el que pregunta és això, no? Si pot haver-hi algun problema pel fet que quan una persona t'envia un missatge de WhatsApp, tu pots estar veient, doncs, una sèrie d'informació complementària. Entenc, però, que no emmagatzemeu aquesta informació, no? Clar, és el que deies. En aquest cas hi ha molts altres, està el tema obert. Evidentment, en el nostre cas, doncs, se suposa un ús responsable, però també penso que el propi oient que dona el seu telèfon o que es fa amic nostre també se suposa que no li fa res compartir la seva imatge, perquè en tot cas el que comparteix, jo penso que d'entrada, és la imatge de perfil i el número de telèfon. Des del moment en què ens demana participar, s'entén que hi dona el vistiplau, tot i que jo ja dic que legalment no sé exactament com funciona, intueixo que deu haver-hi alguna cosa que no acaba d'encaixar, però en aquest cas i en molts d'altres, amb les noves tecnologies. Sí, aquest és un tema, a mi particularment no em preocupa massa, perquè tot el tema de la normativització excessiva que vivim en aquesta nostra societat,
Jo, a mi em sembla que estem sobrepassant els límits del que demanaria doncs, la normalitat. I aquest és un aspecte més, no? Si és una persona que t'està trucant, doncs és el mateix que quan et truquen per telèfon, no? Si tu tens un identificador de número, saps qui et truca i el seu número. Vol dir, tens una sèrie de dades i és responsabilitat teva de fer-ne un ús adequat. Jo entenc que bueno, això no ens ha de preocupar excessivament, perquè en tot cas és una informació que ens faciliten els que ens truquen, els que participen, d'una manera voluntària. Vol dir que això, davant de l'Oficina de Protecció de Dades, aquest no és l'aspecte preocupant, no és el que tinguis una sèrie de dades, sinó l'ús que en puguis fer d'elles. No? Però jo crec que en aquest aspecte doncs, hem de ser curosos, no? Com amb tot, però això ja és una responsabilitat pròpia de cada persona, no? I de cada emissora. Jo crec que no ens ha d'amoïnar aquest aspecte. De moment no ha arribat més preguntes, no sé si hi ha algun aspecte. Jo quedo una mica amb el que comentàveu, que sembla que sí que hi ha algun general o algun tipus de programes on l'ús que se'n fa té més èxit. No? Per exemple, ens comentàveu el tema de les sardanes, a l'hora de triar dedicatòries, o seria un ús interessant, en canvi deies, el tema d'opinió funcionarà bé. Sí, a la gent li costa opinar, ja, no només via WhatsApp, sinó també a vegades per telèfon. I en un poble o en una emissora, bé, sobre de poble, local, encara més, no? Perquè la gent doncs, té cert pudor, no? A vegades, a expressar les seves opinions. Jo insisteixo, però, en el fet també intern, que a nosaltres també ens funciona molt bé a nivell intern de la pròpia emissora de tenir un telèfon o un centre per poder nosaltres transmetre dades. I ja dic, el cas més exagerat potser és el de les eleccions, però en transmissions normal i corrents, no? De durant la transmissió, escolta, se sent bé, no se sent bé, podríem fer una pausa al minut tal, sí, no, entrem amb una cortina, donem pas a tal... Clar, tot això... Interna, no? Clar, és que és una línia interna que quan estàs a exteriors no veus el control central, no? Si tens allà un subcontrol, sí, però si no, no, que és normalment el que sol passar amb les emissores municipals i això realment és de força utilitat. Sí, sí, és evident, no? Però això ja és un ús habitual, no? del que s'està fent al WhatsApp i per això ha fet el salt en els mitjans. Però jo insisteixo en això, de que es tracta d'anar-ho explorant i adequar-ho a cada programa. En el nostre, en el cas concret que jo parlava, doncs és molt indicatiu, no? del que anem buscant i de com poden interactuar doncs, la gent que fa servir el WhatsApp. Nosaltres... tenim altres aspectes que hem començat a explorar, però de moment he de dir que ens costa molt, i és el fet aquest de que, com que nosaltres també fem el seminari, doncs això ens permet una mica el que parlava l'Albert, no? Que ens enviïn determinada informació que és molt més complicat que ens arribi doncs, a través d'una trucada que abans es podia fer, però ara la gent és molt fàcil que es trobi un accident. Normalment el que ens ha arribat a nosaltres sempre són accidents o petites topades que hi ha hagut a la ciutat, fan la foto i te l'envien a través del WhatsApp. Llavors això és de fàcil ús per nosaltres pel seminari també. No? Vull dir que, tot i que la qualitat de les fotos a vegades té molt que desitjar, però tens un document que és molt interessant de poder explotar. I per altra banda, on també estem intentant és en l'aspecte aquest de... que tu fas, o vosaltres a Tordera em deies que fèieu servir a través de les preguntes a l'alcalde. Nosaltres tenim un apartat en el diari que són el típic, no? Les preguntes al carrer, on surt el redactor a demanar una cosa concreta a gent que es troba pel carrer. Nosaltres això també ho aprofitem per la ràdio, lògicament, aquests espais, aquestes declaracions de la gent, i el que estem intentant és fer-ho a través del WhatsApp, no? Que aquí es fa una mica més complicat perquè necessitem també, aquí aniria una mica en relació al que dèiem, no?, de la protecció de dades, necessitem també la imatge de la persona que ens contesta. Vol dir que això potser ho complica una mica més. La veritat és que ho estem començant a explorar, però hi ha moltíssimes vies a través del WhatsApp. Vull dir, és un món inacabable, com tots, no? És el mitjà de comunicació que l'hem d'adequar a les nostres necessitats. No sé si vosaltres estem veient, Albert, de tota l'estona, ho hem vist, documents de Ràdio Vic, a la web de Ràdio Tordera.
per la web feu servir o suporta de gent material per publicar la web? Bé, sí, el cas que explicava en Joan, per exemple, el típic cas d'un accident o d'alguna alerta que et dona l'oient, sí que és cert que clar, el WhatsApp també encaixa molt bé amb aquestes redaccions que tenim ara, no? Que són multimèdia. Nosaltres des de la Tordera fem ràdio, però evidentment també des de fa molt de temps fem web, com explicava, i també fem el butlletí, una revista mensual. Això vol dir que donem gràcies a que ens entri qualsevol cosa des de qualsevol canal, no? I es tracta això, d'obrir molts canals, que a vegades, doncs, jo penso que potser el WhatsApp substituirà aquell missatge privat que rebíem del Facebook o de Twitter, o no sé, ja veurem com evolucionarà, no? Però és molt més senzill, és el que insistia. Tothom va amb el telèfon i amunt i avall i això, llavors va pel carrer, veu una cosa, fa una foto, te l'envia, la reps al moment. I també el que comentava en Joan, no? Aquest punt de privacitat que hi ha entre el periodista i l'oient, no? Que pot preguntar sobre una cosa, ampliar informació, tu li pots explicar com està... En fi, és un canal nou, és cert, i llavors doncs val la pena provar-lo i aprofitar-lo. Com ho feu per tractar aquests àudios que us arriben via WhatsApp per després poder-los emetre? Descarregar, o gairebé ja et dic que en el control que tenim l'ordinador gairebé és reproduir el WhatsApp en pantalla com reproduiries en un telèfon i l'escoltes al moment. Si és una cosa, com et deia, una pregunta que és per més endavant, sí que doncs la guardes i l'emmagatzemes a la carpeta que toqui. No, no, dic que sí, que és exactament el que explica l'Albert, no hi ha més complicació que aquesta. És un play i ja surt directament, no? L'envies a taula i escoltes el missatge. Sóc de les 4 de la tarda, no hi ha més preguntes, si us sembla ho deixem aquí. Ha estat realment una experiència molt interessant i que com ens convidava a fer en Joan, ens agradaria molt tenir l'oportunitat de tornar a fer en una altra ocasió. Joan, des de Ràdio Vic, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies a vosaltres per permetre'ns explicar aquestes experiències, no? Perquè jo crec que el més important de la xarxa és això, aquesta possibilitat de compartir i de tots aportar una mica. Gràcies i gràcies també, Albert, per haver estat en aquest cas aquí als estudis de la xarxa. Moltes gràcies, Núria, Joan i tots els que heu estat a l'altra banda. Adéu-siau, bona tarda.